assassina una hiena. Una bestia humana. Han circulado estos días por Barcelona alarmantes rumores respecto a la desaparición misteriosa de buen número de criaturas de corta edad. No estic al corrent de res. Ets un bon periodista. No et destrossis la vida. Quant temps fa que va desaparèixer? Dues setmanes. La gent diu que a les nits hi ha un carro vermell que recorre la ciutat i agafa tots els nens perduts al carrer. I els porta a un lloc estrany, on els hi treuen el cor i les entranyes. La veritat és massa amarga. A qui collons li importa la veritat? Testimonis, informes clínics, declaracions. Llegeixi i sabrà qui és de veritat l'Enriqueta Martí. La vampira de Barcelona.